Doncs ja m'imagino una Barcelona preparada per assumir el que passi al 42, per assumir aquelles necessitats, aquells reptes que passaran aleshores i que ara no sabem, que podem imaginar, perquè estem analitzant tendències, però que no sabem quins són. Per tant, necessitem una Barcelona capaç, intel·ligent, preparada, moderna, tecnològicament avançada, però també solidària, igual amb elements que permetin tenir aquesta cohesió necessària per afrontar el futur, per afrontar aquest 42, que no sabem ben bé quin serà, tant de bo ho poguéssim saber, però que no ho sabem, perquè el que sí sabem és que les coses corren molt de pressa, que el món canvia molt ràpidament i que aquests canvis ens provoquen una inseguretat, una incertesa, que l'única manera d'afrontar-la és estar preparats, preparats per allò que pugui passar. M'agrada imaginar-me una Barcelona que ha entès quines són les claus interpretatives de la ciutat, però també factuals de fer política urbana del segle XXI. Una ciutat en la qual els que prenen les decisions sobre com fer els nostres barris han entès que vivim en el segle XXI i no en el segle XIX. Una ciutat en la qual hem estat capaços de solucionar els gravíssims problemes que hem generat amb aquesta crisi econòmica i institucional en la qual, dissortadament, encara vivim. Una ciutat que ha estat capaç de fer societat sobre les bases de repensar i solucionar la crisi social i econòmica, sobretot econòmica, i el principal problema, que és la desigualtat, que al final del segle XX, al començament del segle XXI, ens ha deixat en herència. El 2042 m'imagino una Barcelona que sigui, com ara, plural i diversa, i que faci d'aquestes característiques una capitalitat europea de la Mediterrània. Que la Barcelona, que ha estat configurada en cos i en ànima a partir de la barreja d'aquestes cultures, sigui un referent de pau, sigui un pont entre totes les cultures que conformen la Mediterrània. És curiós, però sempre que penso en la Barcelona a llarg termini, miro cap enrere. Miro la Barcelona que fa un segle va ser capaç de fer al mateix temps el Palau de la Música, la Biblioteca Nacional, l'Ateneu, una ciutat capaç de deixar institucions, infraestructures i models que perdurin en el temps. No? No sé en aquests moments quins tindrem de cara al 42, però crec que m'imagino una ciutat que és capaç d'arrelar-se en el passat però, i que és capaç de projectar-se cap al futur, deixant institucions que perdurin i que ajudin a la ciutat a tenir un fil, no? Un fil roig de continuïtat amb el que ha estat, el que és i el que ha de ser. M'imagino una Barcelona metropolitana, una Barcelona dels 5 milions d'habitants, una ciutat cosmopolita, una ciutat en què el transport es mogui sense energies derivades del petroli ni del carboni, una ciutat tecnològicament avançada i sobretot una ciutat per viure, on la ciutadania, tots aquells que volem viure, tenim gran qualitat de vida, benestar, cohesió social i justícia social. Jo m'imagino una Barcelona molt cosmopolita, molt diversa, en què la cultura i el coneixement hi tenen un pes molt important, a què ha aconseguit vèncer els desequilibris socials i econòmics que hi ha en aquest moment, que ha tingut una aposta per l'educació i la formació com una prioritat de tots els espais de governança, que ha sabut conviure amb el medi ambient i construir una ciutat de qualitat pels seus ciutadans. Una Barcelona que hagi recuperat una mica l'escala de les persones, de l'escala de la proximitat, en el, diguem-ne, en la seva experiència quotidiana, en el poder anar als llocs, però una ciutat que segueixi sent tan oberta al món com ha estat sempre.